aquesta porta us deixarà bocabadats. Avui és un dia molt especial. Potser sigui el dia més especial a la història de l'Associació de Familiars i Amics de Nens Oncològics de Catalunya, la FANOC. I no és només una persona a la que estem homenatjant, no? Sinó que estem homenatjant també a tot un projecte, no? Que és ben viu, com també de fet es pot veure avui amb la quantitat de gent que som aquí. Aquest carrer es diu Joan Alemany, però en realitat és el carrer de totes les bones persones que cada dia, anònimament, fan feina per millorar l'espècie d'Homo sapiens. Que la suma de les petites aportacions és el que feia gran a FANOC. No ho oblideu, sisplau, i seguiu ajudant els xuplis, i que el bon rotllo que van crear el Pep i la Joana al seu voltant ens acompanyaran a tots per sempre. Gràcies a tots i us estimem. Pep, siguis on siguis, sempre et tindrem present perquè malgrat la teva absència, cada dia estem aprenent de la teva trajectòria, de la teva manera de ser, d'estar i de fer. Gràcies per fer-ho possible. I tenim la emoció, la il·lusió i l'orgull d'anomenat president honorífic de la FANOC. Doncs ja ho sabeu, ara coneixeu el seu petit món. Estem preparats. Aquest espai que s'ha creat de concòrdia, d'esperança, d'il·lusió, de patiment també, però d'alegria, no? Ha sigut realment molt important en l'evolució del que és la realitat del càncer infantil, com ha sigut el incrementar la qualitat de vida de les criatures i de les seves famílies. Moltes felicitats, molts ànims i hem de continuar treballant. Moltes gràcies. La família és part de la solució. Avui és el Dia de les Famílies, us felicito tots per la vostra resiliència, per la vostra resistència i endavant amb el projecte. Felicitats a tots. Crec que avui estem descobrint aquesta placa per la inspiració de 30 anys de lluita de persones que fan que avui Catalunya tingui un model d'atenció als nostres nens i nenes amb càncer molt millor que el que tindríem sense el Pep i la Joana, i aquesta és l'oportunitat de recordar-nos. Benvinguts a la casa dels xuplis, on somnis és realitat. Benvinguts a la casa dels xuplis, estarem al teu costat. Acaben de sortir d'una pel·li del Berlanga, un alt, prim, eixut, amb barret cordobès, amb la camisa blanca cordada fins l'últim botó, l'altre amb pinta de Sancho Panza, rialler. Una mica al fons el concepte és dir, no li deixarem a la biologia que tingui l'última paraula.